Ei, molt bones a tots, sóc l'Astrocat. Feliç final d'estiu, espero que us ho hagueu passat bé. I bueno, us explicaré quin ha sigut el meu joc de l'estiu. No ha sigut ni d'ordinador ni de res. Va ser quan vaig fer neteja i vaig trobar la Game Boy Color. Oh, quins sorolls. I llavors pues, em vaig ficar a jugar, bueno, a provar els jocs que tenia, com el Pokémon Amarillo, el Pokémon Oro, que se li ha acabat la pila, llavors ja no funciona bé, el joc de cartes de Pokémon, aviam si es veu, sí, el joc del Harry Potter, el primer, la Pedra Filosofal, i el joc del Yu-Gi-Oh! Duel en les Tinieblas. Aquests han sigut els jocs que he estat de l'estiu. No ha estat malament, m'ho he passat bé, i la veritat, tornar a les consoles antigues mola. Quin ha sigut el vostre joc de l'estiu? Adiós.